un cap de semana, pero el que nos dona la gana, going bananas. La valenciana. La celebració del 9 d'octubre té una llarga tradició a l'Alcúdia que ens remunta als seus orígens allà per l'any 1979. Amb interrupció per la pandèmia, són 42 edicions que portem commemorant la data fundacional del poble valencià. I tornem als orígens que se feia al principi així, al Parc de la Generalitat Valenciana, dona per a fer aquest tipus de festa, gent jove, gent gran, ambient, aprofitant que tenim festers i festeres, hi haurà una festa després, una discomòbil. El millor puesto per fer les paelles és així, en el Parc de la Generalitat. Tenen sombra, estan tots agrupats, tot això és una vegada. Així que jo sóc partidària de que se facin així. Juntar-nos tots al voltant d'una plaça de nom de la Generalitat, que també és una institució nostra, sobretot veure com la quantitat de gent que n'hi ha ací, de majors, jovenets, xiquets, tots al voltant d'un signe d'identitat nacional nostre com és la paella. La colla de festers 2024 han participat en l'organització de les paelles, però també a l'hora de crear ambient festiu. De partir els avions de les paelles, de servir en la barra i de sobretot posar la música, que és el que vol la gent. No? Hem col·locat una xaranga per crear un poc d'ambient i que la gent estigui contenta mentre s'està fent la seva paella. La festa del 9 d'octubre es viu a l'Alcúdia d'una manera molt familiar, on gent de totes les edats es reuneix al voltant de la paella. Una festa molt familiar, ja fet de molts anys baixem a la paella. En els xiquets, enguany van per el seu concert, però han dit que vindré a averiguar-los l'avió, a veure on se col·locaven, què tenien que replegar, per deixar-los un poc preparat. No, lo importante es que es bona, y damunt de l'ambient, sobretot. I peta molt de cariño.